Si tens dificultats per afrontar les despeses del teu habitatge, els nous ajuts anuals al lloguer per a joves de la Generalitat et poden donar un cop de mà. Si tens fins a 36 anys, resideixes a Catalunya, amb empadronament a l'habitatge, ets titular del contracte de lloguer, treballes i entres en els límits d'ingressos de la convocatòria, pots sol·licitar l'ajut al lloguer jove. Podràs obtenir fins a 250 euros mensuals durant l'any 2022. Del 28 de setembre al 7 d'octubre pots tramitar la sol·licitud online o adreçar-te a les oficines d'habitatge de la Generalitat de Catalunya. La concessió de l'ajut dependrà únicament dels criteris establerts a la convocatòria, no de l'ordre d'entrada de les sol·licituds. I si necessites suport tècnic o acompanyament, pots anar a les oficines joves de la Xarxa Nacional d'Emancipació Juvenil, on t'ajudarem amb els tràmits. Consulta tota la informació al web habitatge.gencat.cat. Fem-ho bé, fem-ho tot, fem-ho possible. Generalitat de Catalunya.